els podcasts de Ràdio Estel. Àngels, amb el suport de la Fundació Llegat Roca i Pi. A Ràdio Estel comença Àngels. Benvingudes i benvinguts a un nou programa Àngels en la seva 9a temporada promogut per la Fundació Llegat Roca i Pi. En aquest programa de Ràdio Estel donem visibilitat a les accions que es fan des del tercer sector social i en particular d'aquelles entitats que treballen en xarxa al Barcelonès Nord i que compten amb el suport de la Fundació Llegat Roca i Pi. Aquest programa el podeu escoltar tots els diumenges a 8:45 del vespre i a banda també el podeu trobar a les seccions Ràdio a la Carta o al podcast de la web radioestel.cat. Al control de so tenim a la Paula Moreno i us parla Joan Andreu Parra en substitució del conductor habitual Rafa Sanauja. Arrenquem, Àngels, la mirada social, la mirada real. Tots els diumenges, a 8:45 del vespre, Àngels. Som-hi! La Fundació Ateneu Sant Roc és coneguda per la tasca educativa que fa amb infants, adolescents i famílies a un dels barris més desafavorits de Catalunya, Sant Roc, a la zona sud de Badalona. Avui us volem parlar de la tasca que fan també amb els joves amb la coordinadora de projectes de la Fundació Ateneu Sant Roc, Pilar López. Bona tarda, Pilar. Hola, bona Benvinguda tarda. a casa teva. Gràcies. Una primera qüestió més personal, Pilar. Sant Roc és el barri on vas néixer, on vas créixer i on vius i treballes. Sí. En tota aquesta vida, com s'ha anat transformant la teva estima pel barri? Bueno, he passat de ser una veïna més, no? Una nena que anava al col·le allà, no? I m'hi relacionava amb els companys de classe, que molts eren del barri de Sant Roc, a anar descobrint una realitat que potser des de la meva visió de joveneta o de petita no tenia tan clara i descobrir que podia fer alguna cosa per millorar aquesta situació. Com dèiem al principi, la Fundació és coneguda per la tasca que feu preferentment amb infants i adolescents, però els joves també són un dels vostres eixos, amb el Centre Obert Joves. Parla'ns dels orígens d'aquest centre obert i dels propòsits que tenien quan es va fundar. Bueno, el treball amb joves ha estat sempre present a la Fundació des dels orígens perquè sortia com a continuïtat del treball amb els infants. Vull dir, venia com de calaix que havies de continuar treballant amb ells, no? Un cop acabaven els estudis obligatoris, no? En els inicis, quan acabaves la EGB, allà continuàvem vinculats a l'entitat d'alguna manera i ara també, des que estan a la secundària, continuen dintre de les activitats de l'Ateneu com un projecte més, no? Per tant, és a dir, aquests joves són com la continuïtat dels que ja han participat a l'esplai o en els espais de reforç. Molts d'ells són continuïtat, vull dir que entren a l'Ateneu amb 5 anys, avui justament sortia un, ja ha fet 18, ja l'estem ajudant en el tema d'inserció laboral, i dius, hosti, que xulo, no? Amb 5 anys ja porta 12 anys vinculat a l'Ateneu, no? I també altres nanos que s'incorporen en el moment dels joves, perquè també és cert que des de fa l'arribada de la nova població en el barri hi ha més necessitat en tot el tema del suport als estudis i des del projecte de joves això és un dels eixos important i llavors s'apropen molts adolescents i joves que el que necessiten és algú que els hi pugui fer un cop de mà en el tema de millorar la llengua o ajudar en les matemàtiques o en els estudis que siguin, no? Llavors, el grupet és una mica una barreja d'aquests infants que porten tota la vida amb nosaltres amb nanos nous que s'incorporen. Perquè, pels que no coneixin el barri de Sant Roc, és un barri que és un gresol de cultures. Allà hi ha molta diversitat. I precisament volíem preguntar-te per aquests joves, no? Si aquesta diversitat que hi ha al barri també imaginem que s'hi reflecteix, no? Sí, en el nostre projecte hi ha nanos de diferents procedències. Ja molts d'ells són nascuts aquí, perquè sí que és cert que la migració més forta ja fa molt de temps que va arribar al barri, però tot i així continuen arribant nanos nous, que fa poc que arriben
a viure en el barri, llavors després de situar-se a l'escola busquen un altre espai i normalment allà ens troben. I sí, la població molt diversa, a part de població del barri de tota la vida, tant gitanos com paios, també de Marroc, de Pakistan, de la Xina, de diferents països de Sud-amèrica, vull dir, és molt divers. I com treballeu la part de la convivència, no? D'aquestes diferents maneres d'entendre el món, que cadascú portem de sèrie, no? Amb la família on hem crescut. I imagino que, a banda del treball amb els propis joves, que ara ens expliques com es fa, igual potser amb les famílies també incidiu d'alguna manera? Sí, sempre s'intenta també tenir relació amb la família, ni que sigui en un parell de moments al llarg de l'any més formal, no? Amb tutories d'inici i de final de curs, per veure les inquietuds de la família i després de com ha anat. La veritat és que, com ja et dic, que la gran majoria ja viuen al barri, o alguns nascuts i altres que porten molt de temps, normalment no tenim problemes en aquest sentit. No representa un inconvenient. No ho és pas, no? Potser de cara a l'estiu, quan fem coses de platja, piscina, amb les noies, de vegades costa més, ja treballa més la família, perquè no estan acostumats a que es vagi a la platja o que es vagi a la piscina, però també ja fa molts anys que ens trobem aquests casos i cada vegada és més fàcil treballar-ho, no? Entendre que hi ha molts tipus de banyadors per anar i que tothom té accés i llavors... Però en general no sol haver problemes. Recordem als nostres oients que avui estem parlant del Centre Obert Joves de la Fundació Ateneu Sant Roc amb la coordinadora de projectes, la Pilar López. A Sant Roc, històricament, anem a la part més acadèmica, hi ha hagut molt absentisme i fracàs escolar. Abans explicaves, no? Aquests joves, molts d'ells tenen dificultats per seguir els estudis a l'escola i aquí imagino que vosaltres hi feu una tasca. Sí, tenim diferents espais. Comencem amb nanos de primer de l'ESO i tenim fins a alumnes de batxillerat, inclús de grau mig i superior. Vull dir, oferim diferents espais perquè puguin venir amb uns educadors del centre obert i també tot un grup de gent voluntària que ve per matèries específiques a fer un cop de mà, o a fer física, o a fer mates, o a fer llengua, no? O que estan simplement fent un cop de mà en tot el tema de tècniques d'estudi, que de vegades també no tenen les dinàmiques adequades per agafar el ritme escolar. I llavors ja us deia, és una part com molt important tot el tema de l'estudi. El lleure també té una part important, però per nosaltres és important, per una banda pels adolescents i joves que estan molt motivats per ajudar-los a que realment aquest esforç i aquestes ganes que tenen tingui èxit, i per altra banda per intentar aturar tot el tema de l'abandonament escolar, que en el nostre barri també és cert que acabar quart de l'ESO en alguns sectors no és tan fàcil, no? Arribar fins al final, encara que no promocionen, encara que acabin en un projecte d'inserció laboral o en una FP dual o en un PFI, és igual, no? L'important és que no abandonin a mig camí la formació obligatòria, diríem, no? I llavors per això hi posem moltes energies. I amb les escoles i els instituts? Sí, una coordinació a més molt bona, és molt senzill, és cert que portem molts anys, però també ells entenen que el treball conjunt multiplica els resultats, per tant, sí, correus electrònics cada poc, com va, en què reforcem, com podem ajudar-lo des d'aquí, i també tutories presencials, no? Vas a l'institut i aprofito per parlar de tots aquests nanos que tenim aquí. Sí, ho fem amb tots, des dels de primer d'ESO, que has d'estar molt més a sobre, fins inclús els de batxillerat també ho fem. Pilar, quines inquietuds tenen aquests joves? Què és el que us demanen? Per una banda, jo crec, ja et dic, més de la meitat seria tot el tema dels estudis, perquè realment hi ha famílies que insisteixen i els nanos venen perquè no els hi queda un altre, però en molts casos són els propis nanos que a casa veuen que no tenen, que les seves famílies, si són de fora perquè no tenen l'idioma del tot assolit i si són d'aquí perquè no han tingut l'oportunitat d'accedir a estudis més superiors, la part aquesta ho demanen molt. I després poder tenir un espai
de lleure, d'amistat i de relació, no? I d'oci sa i saludable, no? Els agrada molt tot el tema esportiu, fem futbol, fem tenis, fem sortides, no? Els encanta també, encara que sigui a fer una volta per Barcelona, no? Però dir, bueno, fer coses i aquest espai d'interrelació que en l'adolescència pues, és molt xulo, no? Que les relacions que estableixen, les amistats, i bueno, és curiós, està molt bé. Fins a quin punt els deixeu intervenir en allò que ofereix el centre obert? Vull dir, són protagonistes? Sí. Intentem, estem en procés de que cada vegada intentar que ells siguin una miqueta també, sobretot en la part més de lleure, no? De que siguin ells els que proposin i que diguin quines activitats els agradaria fer, i bueno, a poc tenen diferents espais en què sí que ho treballen més, no? En algunes activitats. I sí, i després l'altra part de participació també de pensar coses pels altres, no? De que puguin també, doncs ara fa poc en el barri vam organitzar el Dia dels Drets dels Infants amb altres entitats del territori i eren els joves de les entitats els que dinamitzaven les activitats, no? Vam pensar activitats pels nens del barri, no? Que això també doncs és important, no? Que ells també se sentin protagonistes i que també poden fer alguna cosa pel seu entorn. Anem a parlar de l'equip educatiu, no? Que anima i dinamitza el Centre Obert Jove. Aquí abans has parlat que hi ha educadors professionals, que hi ha voluntaris que donen assignatures. Sí. Com viuen, no, aquestes persones? Perquè entenc, en alguns moments, deuen ser gairebé com un referent, no, pel jove, perquè és un moment aquest que els joves es troben en un moment vital, que han de prendre decisions potser d'estudis o potser ja de començar a orientar-se cap al món professional. Què us diuen aquests? No, la veritat és que l'equip va ser cada vegada més un referent, no?, per a aquests joves, i tant l'equip més de gent remunerada, que treballa cada dia i tal, com inclús els voluntaris que venen, perquè tenim alguns que fa molts anys que participen, no? I llavors, en determinades coses, tenim un que està sempre en tot el tema de l'orientació a nivell d'estudis i tal, que és, ei, va, sisplau, he de parlar amb el Jordi, perquè no ho tinc clar, no? No sé què, vull dir que sí que busquen aquest espai, perquè des de totes les activitats també s'intenta que ells se sentin còmodes, no? Que sigui un espai de confiança, no? És de fiscalització, és suspès, bueno, no passa res, vinga, anem a veure per què ha passat, com ho podem remuntar, no? Que potser en això sempre juguem amb avantatge amb l'escola, no? Que els nanos venen aquí perquè volen i ja quan entren per la porta és una altra l'actitud que tenen, no? Diferent de quan van a l'institut, no? Que senten més que és tot com més obligació. I llavors el crear aquests espais de confiança, també treballem molt a través de tutories, no? Que ells sàpiguen que sempre tenen aquest espai, no? Abans de començar l'activitat, doncs hi ha mitja hora o 3/4 d'hora que els educadors van, vinga, què et sembla si parlem la setmana vinent? Vinga, va, doncs ja vindré jo, no? Jo vinc, he de parlar, no? Primer l'educador proposa i després són ells els que diuen, quan tens una estona, no?, perquè vingui a xerrar, que a vegades inclús és del noviet i la novieta, vull dir, però el crear aquest ambient jo penso que és molt important, perquè estan en una edat com molt sensible, no?, i que poden, agafar camins que de vegades, en el nostre barri, estan allà, no? La realitat és la que és, i s'ho troben quan surten per la porta de casa. De fet, el setembre passat vau tenir una trobada molt agraïda amb nanos que havien passat pel centre obert. Va ser superemocionant. I eren ja persones que moltes d'elles ja estaven com encaminades professionalment o amb estudis. Sí. Va ser un moment... De 20 i pico llars, vull dir, gent que havia passat pel centre, que van venir a explicar-nos els educadors, perquè això ho havien fet moltes vegades amb els propis joves que tenim ara, no? De dir, doncs mira, jo ja també venia aquí i les dificultats que m'he trobat en el camí han estat aquestes i tal. Però ens va semblar una gran idea que els educadors de tots els projectes veiessin també els processos que fan els nostres joves quan ja surten per la porta, no? I la veritat és que va ser molt xulo, perquè era allò de sort que ens vau donar que tan pesats que éreu amb el català i realment ara ja ho hem vist, perquè jo, clar, a l'hospital, una que és infermera, doncs jo ja parlo català. Que li ajuda, no? Que li ajuda, perquè estic més a prop del pacient si és un catalanoparlant. Vull dir que aquestes coses, dius, éreu uns passats, però realment teníeu raó, no? I això és molt xulo, no? Dir, és que a casa m'ho facilitaven i tot, però vosaltres confiàveu que jo seria capaç de fer-ho, no?
No, Aquí teniu una pedrera, Sí. pedrera de possibles voluntaris, no? Sí. La veritat és sempre, a més, per coses d'aquestes sempre estan. En el dia a dia, després, clar, quan ja surten i comencen a treballar i tal, tenen altres situacions, però per coses d'aquestes sempre tenim tot un grup de nanos que sempre estan disposats a venir a compartir la seva experiència. Pilar, anem acabant. El Nadal és una època també destacada a l'Ateneu. Ens consta que teniu propostes, potser hi ha alguna cosa que als nostres oients li pot interessar, o sigui que aquí et deixem el micròfon perquè expliquis. Jo crec que sí, el Nadal és molt, el vivim molt allà, a l'Ateneu i a la parròquia de Sant Roc, que ho fem conjuntament, i fem una mostra de pessebres, que ara ja s'inaugurarà per Santa Llúcia, o sigui, aquest dissabte ja, dia 13, s'inaugura, i dura, som tradicionals, dura fins a la Candelera, o sigui que hi ha temps de sobres per venir a veure la mostra, i després el 20 i 21, dissabte i diumenge 20 i 21, fem una representació del pessebre vivent. També que surten també joves del projecte, del barri, infants, adults, no? Una representació també molt, molt emotiva i molt reflexiva, des de la reflexió de la realitat actual vinculada al naixement. O sigui que... Doncs prenem nota, a veure si ens hi podem passar per allà. Us esperem. Moltes gràcies, Pilar, per haver participat al programa Àngels i per transmetre'ns la important tasca de cohesió social que feu amb els joves del barri de Sant Roc. Moltes gràcies i sempre disposats. La Fundació Llegat Roca i Pi. Àngels. Un podcast de Ràdio Estel. Amb el suport de la Fundació Llegat Roca i Pi.